senyora. Aquí, nosaltres estem reunits i de les problemàtiques que havien detectat els joves, nosaltres quasi que hem vist que hi ha com una diferent perspectiva, una des de els que no tenen qualificació i l'altra des dels estudis universitaris, creiem que la perspectiva és diferent i ho veureu a l'hora de les preguntes. Us preguntàvem que és difícil trobar feina d'allò que s'ha estudiat, però nosaltres diem depenent del perfil del jove, no? La frase se complix més en estudis universitaris que els que no tenen qualificació, està clar. Havíem vist que calia adquirir competències complementàries per a l'objectiu perquè hi havia una distància entre allò que acabaven d'estudiar i a la feina on volien accedir, és a dir, si havien estudiat dret no podien entrar d'abogats perquè li faltaven també unes competències complementàries, ja siguin transversals o siguin el que siguin. Allí havien establit les competències tècniques dins de la universitat, però encara els falta o l'experiència o, per exemple, tema de gestió de les emocions o valors o altres coses que no només no s'adquireixen a la universitat. Llavors creiem que hi ha una distància entre allò que ja ha estudiat i la feina de treball. I això, moltes vegades, en estudis universitaris diuen que és difícil trobar allò, feina que ja ha estudiat. Per tant, se necessita experiència laboral, la pròxima problemàtica detectada, dient que no es pot adquirir experiència laboral si hi ha possibilitat de fer pràctiques. I una altra afirmació és que les pràctiques són abusives. Nosaltres establim que hi ha una relació errònia entre l'expectativa que té el jove i la realitat. A l'hora de fer pràctiques, parlàvem ara de les formacions no reglades, dels petetes, que parlàvem que si un jove feia unes pràctiques de cuina, quan arribaria al restaurant no havia fet un auxiliar de cuina, no havia fet un curs de cuina, per tant, les expectatives d'ell és que arribarà al restaurant i es ficarà a cuinar quan això no és possible. El més normal és que li feien a les pràctiques escurar, fregar, tot això. El nivell dels estudis que ells adquireixen, després, a les pràctiques, han de fer pràctiques d'allò que han fet. Aquesta veiem la diferència que hi havia. Una diferència entre l'expectativa dels que ja han estudiat i la realitat que és del que faran les pràctiques. Que l'abusiu de les pràctiques és una bona eina que els joves podien fer després d'haver estudiat, però que l'abusiu de les pràctiques era que l'empresari, en benefici seu, ampliés aquesta període de pràctiques. És a dir, que si a un jove li dius que aniràs de pràctiques, se suposa que sap que anirà gratis, se suposa que li faran les funcions, depèn de les expectatives, però el que és abusiu després és mantenir-lo altra vegada en pràctiques 3 mesos, o allò que fan els empresaris de dir, vale, he tingut 3 mesos en pràctiques, m'ha anat molt bé, envia-me'n un altre, perquè m'ha anat molt bé, i després de 3 mesos, envia-me'n un altre, perquè això me va de cine. Llavors no es fa la funció d'aquest període de pràctiques que es converteix en una inserció laboral. De fet, les pràctiques és una bona eina, l'abusiu és l'ús que en fan els empresaris. Per nosaltres, com a dins del sector d'educació i ensenyament, creiem que les pràctiques és una bona eina. No són abusives si no se'n fa un ús abusiu. Sí que se'n fa un ús abusiu. Que és difícil fer, adquirir experiència, això és una realitat, però també diem aquell empresari que demana experiència a la gent que li arriba, però que ell no feix la possibilitat de fer experiència. És a dir, si tinc una fàbrica a nivell mecànic i demano que tots els que me vinguin tinguin pràctiques, però jo no tinc un programa de pràctiques dins de la meva empresa. Aquesta és la dificultat que hi ha d'empresaris que sempre demanen pràctiques, però ells no ofereixen aquesta possibilitat d'entrar dins a programes de pràctiques. Ai, perdona, demanen experiència, però ells no ofereixen aquesta possibilitat dels joves que adquirisquen experiència. Una altra és, existeix un abandonament prematur d'estudis, ho hem subscrit tots, és així, és realitat. Existeix un nombre significatiu de joves que no arriben a graduar-se a ESO. Nosaltres diem que sí, i incloem una altra detectada, que és que detectem que el nivell d'ESO
no assoleix les competències que haurien de ser. Que sí que tenen el títol, però moltes vegades la realitat no es correspon que tingui totes les competències de base que s'han d'adquirir d'això. Moltes d'això són adaptades també, i després a l'hora d'anar a un cicle formatiu de grau mitjà tenen dificultat de llegir amb les patacades. És a dir, quan tenen el títol no significa que tinguin les competències. Hi ha un altre que diuen que els centres educatius són bombolles de convivència. Sumo a una altra detecció que han fet, que és que els centres educatius són espais de guetització i segregació escolar. I com ha dit la companya, creiem que els centres no són espais de guetització, però dins dels centres hi ha guetos. També n'hi ha fora de la escola, qualsevol àmbit de la societat. És a dir, no són els centres espais de guetització, però com en tot, se suposa que en totes les empreses hi ha guetos, en tots els nivells de la societat hi ha guetos, però en això també els centres educatius ho són. Diem que en l'àmbit, diuen els joves, que en l'àmbit de l'educació no formal hi ha dificultat d'accés a diferents activitats i recursos, tant de l'oferta pública com aplicada, sobretot esportives, federatives i això. És a dir, que els joves, alguns dels joves, no tenen possibilitat de jugar a futbol, de fer música, de apuntar-se a una escola d'estudis artístics o fer ballet, perquè se suposa el mallot, la subscripció, la quota, el club de futbol, significa tot això. Això hem subscrit tots, que sí que és una realitat. Val a dir que de fonts de dades no en tenim, pensem que nosaltres les nostres dades no són quantitatives, quantitatives se troben a altre lloc, si ens han vist dades pot ser perquè a partir de la nostra experiència professional podríem aportar dades qualitatives. No tenim fonts de dades de dir aneu a l'Idescat i mireu a l'apartat tal o aneu a l'Observatori de la Joventut, no en trobarem allà, però suposo que per la dificultat dels tècnics de trobar-ne a algun lloc, per això es fan els grups estos de discussió, per trobar dades qualitatives. Me quedo pocs, eh? En l'entorn d'algunes activitats esportives com el futbol se generen situacions de violència incitades per les mateixes famílies dels participants. Això sí, també coneixem accions com la Copa de Valors o alguna cosa així que intenten promoure els valors, però és una realitat que dins de les activitats esportives la família té un pes important i moltes vegades no són el millor exemple. Molts de joves es veuen obligats a marxar de la ciutat perquè hi ha poca expectativa laboral i oferta formativa limitada. Ho dieu a nivell laboral, que sí que han de sortir per a buscar un treball, però a nivell educatiu han matisat que no és tant una obligació, sinó una opció personal. Quan marxes i no vols tornar, això també és una opció personal, perquè moltes vegades sí que és veritat que hi ha més opcions fora. Però nosaltres diem que sí, però a nivell d'estudis superiors, que el que sí que passa, aquesta frase sí que té una realitat, el que diem abans, en estudis superiors no és veritat, en col·lectius específics poc qualificats sí que és veritat. Aquí m'ho sumem a la detecció que heu fet vosaltres. Hi ha una manca de visió emprenedora, moltes vegades esperem que es generi l'oferta, que es generi l'oferta, i això moltes vegades ens fa sortir fora als joves, i que al llaure una poca visió d'emprenedoria potser hi ha ofertes que les podríem fer nosaltres aquí. Molts joves volen marxar de la ciutat, però la situació econòmica no els ho permet. Això és una altra cosa, ja no és a nivell educatiu, bé, sí que és a nivell educatiu, però és en famílies que no tenen recursos. Nosaltres detectem que falta una mica d'orientació educativa i acompanyant. Podria ajudar, no sé, això, els serveis de joventut podrien ajudar. Hem detectat també que és important millorar la formació complementària. Nosaltres hem ficat en alguns punts més de problemàtiques detectades que detectem nosaltres, que no havien detectat els joves, no? I perquè això també és una cosa que ha sortit. Si això era la necessitat o el que volien els joves, d'acord? Una cosa és el que volen els joves nosaltres diem que volen xocolatades i volen aquestes, i l'altre el que necessiten. Llavors ens han dit que aquí hi ha també com un mix entre el que volen i el que necessiten. Llavors nosaltres hem aportat coses que potser no volen, però potser sí que necessiten. Com per exemple és
que és important tindre una formació complementària en música, en art, en llengües, tot això, que al no ser obligatòria, pues, se deixen, però que sí que s'hauria de promoure. Companys, m'he dit alguna cosa?